Aquest dictamen, com s'acaba de dir, es va aprovar al ple del Consell Comarcal del Baix Llobregat el passat 25 de gener del 2021. I la nostra intervenció i posicionament anirà en relació amb el que vam exposar en aquell plenari. El títol del dictamen, clar i directe, el compartim al 100%. La vida de les persones grans importa. Sí, ens importa i molt. De ben segur que tots nosaltres tenim present la vida que hem compartit amb les nostres àvies i els nostres avis, la nostra gent gran, amb l'experiència, l'amor i la saviesa que ens han sabut transmetre i la importància que tenen o han tingut a les nostres vides. Per això, res més encertat que centrar els nostres esforços en treballar aquesta visió, aquesta mirada que el dictamen apunta sobre la pandèmia i els seus efectes des del punt de vista de la gent gran, tot i que alguns dels temes que s'exposen, com diu el text, també s'esdevenien abans. És el cas de les situacions de soledat i aïllament no desitjat, que com a societat cal resoldre i que des de les administracions també hem de tenir en compte. Compartim de manera molt sincera el fet que la pandèmia ha posat de manifest, cito textualment, l'edatisme, la discriminació per motiu d'edat que suposa comportaments inadequats i perjudicis cap a les persones grans. Quan parlem d'igualtat de drets, per exemple, de les dones, del col·lectiu LGTBI, també hem d'assegurar la igualtat de drets a les persones grans. En definitiva, la igualtat de drets de tothom i per tothom. També estem d'acord amb la necessitat de forçar de nou el debat sobre com hauria de ser l'atenció que reben les persones grans quan ja no es poden valdre per si mateixes. Però aquí diferem una mica en les causes sobre la problemàtica que es viu a les residències. No tot es pot explicar per una manca de control. Cal recordar l'incompliment per part de l'Estat del pagament del 50% de les despeses de la llei de dependència, que ha originat un sobrecost que ha provocat una enorme llista d'espera per accedir a les prestacions, fet que comporta que l'usuari, quan finalment accedeix a la seva plaça a la residència, ingressi en un estat de salut molt més deteriorat, necessitant en conseqüència més ajuda, impossible d'obtenir de forma digna, tenint en compte les actuals ràtios de gestió. També cal tenir en compte que el 75% de les residències són privades o concertades, on les seves gestores, empreses de l'IBEX, fons d'inversió, han prioritzat el benefici econòmic per sobre de l'atenció a les persones. Prioritat al benefici econòmic reduint serveis en molts casos, personal, alimentació pèssima i carència de material i el personal, de vegades sense prou formació i amb unes condicions laborals indignes, repercutint tot això en la necessària atenció i salut dels residents. Finalment, on sí discrepem és en mostrar satisfacció per la represa dels treballs del Pacte de Toledo, ja que en cap cas s'han fet per via del consens. El nostre grup al Congrés dels Diputats va presentar conjuntament a Euskal Herria Bildu 13 esmenes al document de 20 recomanacions que va aprovar la comissió i que no es van poder permetre exposar el debat del Congrés amb el temps suficient i que finalment no es van aprovar. Esmenes que feien referència, entre d'altres, a l'adequació de les bases i períodes de cotització, que es recomana a efectes del còmput per a poder arribar al 100% de les bases reguladores, que es puguin computar com a anys assimilats als anys d'inscripció en les oficines d'ocupació en qualitat demandant d'ocupació, sense cobertura de desocupació o sobre els sistemes complementaris, on demanàvem suprimir tot el punt per la falta de consens social suficient que justifiqui la introducció d'aquesta línia de recomanació dins dels textos del pacte, ja que els sistemes complementaris de caràcter voluntari no poden ser elements estratègics per donar resposta als factors estructurals del dèficit del sistema públic de pensions, ni tenen efecte redistributiu perquè el benefici fiscal que comporten només afavoreix a les rendes superiors. En definitiva, el Pacte de Toledo 2020 aprovat segueix tenint moltes deficiències i anomalies i existeix un gran sector de pensionistes que tampoc no el consideren adient. El que sí que celebrem nosaltres és que per fi reconeix que l'Estat ha sostret recursos del Fons de la Seguretat Social per pagar altres despeses, fet que hauria estat bé que el dictamen també en fes referència i que després debatrem amb la moció que reclama que es realitzi una auditoria als comptes de la Seguretat Social. Així doncs, i acabo amb el ferm compromís per dur a terme polítiques comarcals i locals com algunes de les propostes fetes per aquest dictamen, motiu pel qual hauríem donat suport a aquest text, les quals també traslladem al nostre grup al Parlament, però tenint en compte que no existeix un consens real polític i social respecte al Pacte de Toledo, essent les pensions un aspecte vital en la vida de la gent gran, votarem abstenció.